Avui, 11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya, reivindiquem els catalans que van lluitar aquell 1714, però també ens reivindiquem a nosaltres. Reivindiquem el nostre poble, amb els seus segles d'història. Reivindiquem la nostra llengua. Reivindiquem el paisatge i la terra, però també reivindiquem els camps de conreu, els ports i la indústria que ens permeten sobreviure i prosperar. Reivindiquem els que porten generacions vivint i treballant en aquesta terra, i també els que acaben d'arribar i la defensen com ningú. Reivindiquem metges, infermers, mestres, treballadores de la llar, pagesos, repartidors, els que han perdut la feina i els que no en troben, i tots aquells que aixequem el país amb la nostra suor i les nostres mans. Reivindiquem el que ens mereixem però ens han pres. El dret a un habitatge digne, el dret a treballar, a la salut, a tenir un plat a taula, a tenir temps lliure per gaudir i a una feina que sentim nostra. Reivindiquem les petites victòries, que ens mostren que només lluitant es fa futur i que només organitzats podem vèncer. Reivindiquem aquells que han hagut d'exiliar-se o que han perdut la seva llibertat per defensar la terra. Reivindiquem tots els perseguits i condemnats anònims que amb els seus humils gestos de revolta creen un futur millor per tots. Reivindiquem la insubmissió com l'únic camí a la llibertat i la persistència com l'únic camí a la victòria. Reivindiquem aquells que sempre paguem les crisis de l'1% més ric, però que un dia ens plantarem i prendrem el que és nostre. Reivindiquem el jovent perquè tenim el valor i l'empenta per plantar cara al braç armat de l'Estat, a Urquinaona, la Jonquera i on faci falta. Reivindiquem el jovent perquè portem la torxa de la revolució. Reivindiquem el jovent perquè tenim un present i, sobretot, un futur per guanyar. Jove, la revolució et necessita. Organitza't i lluita amb la forja. Guanyem el futur.